Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés molt bé. Avui farem una tercera part i final que és una panera. La panera és aquesta. Jo he dit panera però podria ser per posar bombons o qualsevol altra cosa. El que ho he pensat és per posar la panera. Són 3 parts i ara us ho explicaré com va cada una d'elles. És molt fàcil, l'únic és saber com s'han de cosir els repunts perquè acabin quedant així. Vinga, comencem. Necessitareu 6 capes de roba i una de colxat, de boata, i posar-les totes juntes així d'aquesta manera. Llavors, en un plat d'uns 35 centímetres de diàmetre, el marqueu per poder-ho tallar tot junt a la vegada. Us quedaran 6 rodones de 35 centímetres de diàmetre en l'estampat que hagueu escollit, més una de boata. Començarem per la base primera, que està colxada. Ho col·locarem de la següent manera. Primer l'estampat i després l'altre estampat de cara i a la part superior la boata. Veieu? Així. Per cosir-ho ho farem per la part on està la roba, no la boata. Cosirem tot el voltant, però deixant una obertura d'uns 4 dits. Ara cosirem tot el voltant i, si voleu, us ho podeu subjectar amb agulles. Ara ja tenim la base feta. Anem a fer la següent rodona. El que hem de tenir en compte és que si fossin 2 robes estampades s'han de posar les dues cara a cara. Penseu que després els hi donarem la volta. Tornem a cosir tot el voltant pensant a deixar 4 dits d'obertura per poder-lo girar després. En una de les 2 rodones que us queden, la doblegareu així, marcareu la part de dalt i la de baix i de la resta de la circumferència la partireu en 3 parts exactes. Aquestes agulles ens serviran després per poder-hi cosir aquestes gometes per subjectar la nostra panera. En total seran 5 gometes. Una la saltarem perquè serà on es cosirà el botó. Cosirem, doncs, cada enceta d'aquestes feta de goma on està l'agulla i ho rematarem bé. Repetirem aquesta operació 5 vegades. Recordeu que n'heu de deixar una sense enceta. Ja tenim les 5 encetes posades. El que posarem ara són les 2 cares de la roba cara a cara i cosirem tot el voltant deixant una obertura igual com les altres vegades de 4 dits. Ja tenim les 3 peces. Ara el que farem és girar-los per l'obertura. Veieu com queden les encetes? Penseu no deixar-vos de marcar on està el botó, que és la que faltava. Retalleu el que us sobri perquè no faci gruix.
Ara el que farem serà subjectar amb agulles per poder cosir a mà les obertures, així ens quedaran tancades les 3 rodones. Quan hagueu cosit a mà les obertures, és el moment de col·locar l'ordre correcte de les nostres rodones. Ara heu d'estar atentes. En la base hi va l'acolxat. Després, jo en aquest cas, perquè tinc direcció, posaré un amunt i un avall. Veieu? Aquest és la part superior, que és on van les encetes. Així, jo el poso un en cada direcció. Depèn de l'estampat, no us caldrà tot això. Marqueu-vos al centre de la rodona i tot al voltant una rodona de 5 centímetres. Per tant, el cercle central tindrà un diàmetre de 10 centímetres. Aquesta rodona ens servirà per ajuntar-ho tot al final, però en aquest moment retirarem l'última peça i de moment només cosirem les 2 superiors. Entre ansa i ansa anirem buscant la meitat i ens la marcarem. Penseu que on està el botó l'hem de comptar igual. Ara, amb un regle i un guix, el que farem serà fer uns radis. Veieu? Queda la rodona central i els radis. En aquest moment el que farem serà només cosir els radis. La rodona no la tocarem. Fixeu-vos com ho faré jo. Heu de fer els radis sense tocar la rodona que hem marcat al centre. Ara ens quedarà la rodona per fer. Retirem les agulles i l'enganxarem a la base. Ara el que farem és subjectar-ho bé amb agulles, les 3 peces juntes, perquè farem la rodona central. Si us hi fixeu pel darrere, us quedarà només la rodona. Ara el que farem és el següent. Just al lloc on estan les encetes, sense agafar la part superior, subjectarem les 2 inferiors. Penseu que aquesta part només és fer 2 o 3 puntades i rematar. És molt poqueta cosa, lo suficient perquè quedi subjecte. Veieu? El resultat queda així. Ens falta només cosir un botó. Només ens falta cosir un botó al lloc on tenim l'agulla.
ens ha quedat així de xula. Ja tenim la decoració de la nostra taula de Nadal. Espero que us hagi agradat i que si us ha agradat ens doneu like i ens seguiu en els nostres tutorials.